Jo les valoro molt positives. Evidentment, en primer lloc perquè no va haver-hi, diguem-ne, cap incident. D'altra banda, perquè la gent va participar. I en tercer lloc, el que també, evidentment, és el més important per nosaltres és que el resultat va ser molt satisfactori, incrementant amb regidors, assolint una majoria còmoda que ens permetrà governar i, per tant, il·lusionats per aquest nou repte, perquè en definitiva és un repte, el fet de poder disposar de la confiança que hem obtingut de molts veïns i veïnes de Gelida. Per tant, satisfacció en aquest sentit, una satisfacció que és veritat que és fruit d'una feina feta i també d'uns projectes i d'un nou equip que hem presentat i que la gent ha sapigut en aquest cas tenir en consideració. La gelida de les persones. Evidentment, la gelida de les persones, ja ho diu el propi nom, no? És gelida i la gent que hi viu. I això després es pot dividir en grans projectes, que aquest mandat també entenem que hi han de ser-hi, però sobretot, i ara més en aquests temps que estem visquent, que estem vivint, en atendre aquelles necessitats molt més puntuals, aquells petits detalls que són tant o més importants que aquests grans projectes. Per tant, una mica és seguir en aquesta línia de treball, tenint clar que és un nou mandat, tenint clar que les situacions i les circumstàncies són molt diferents, tenint en consideració altres factors de que les administracions amb aquestes legislacions que han anat sortint en aquest mandat passat tenim un marge de maniobra molt més estret, però en definitiva la nostra obsessió és atendre els veïns, és millorar Gelida en tots els sentits i continua sent el principal objectiu. Hi ha 3 regidors que entren per primera vegada a l'Ajuntament, en el govern municipal, i per tant això representa una recomposició respecte a les àrees. És veritat que hi ha un seguit de regidors i regidors que repeteixen, també dins del govern municipal. Són àrees, jo diria, ja prou consolidades, però que tenen tant o més reptes a assolir, objectius a dur a terme durant aquest mandat, i per tant el que es tracta és de conformar aquest nou equip. Hem començat ja a reunir-nos de manera sovintejada per anar apamant el que ha de ser el pla d'actuació municipal, marcant quines han de ser o haurien de ser les prioritats en funció d'altres paràmetres també, sobretot a l'econòmic, etc. I després el que volem és, i estem treballant en aquest sentit, és consolidar aquest govern amb el regidor d'Iniciativa per Catalunya Verds que hem tingut també en aquest mandat anterior i que ara, malgrat aquesta majoria que tenim, entenem que ha estat una experiència prou vàlida, prou positiva i que el que estem és intentant tancar converses per refermar aquest acord de govern. El nostre no és un objectiu exclusiu d'un gran projecte, que segur que n'hi ha un i més d'un, sinó començar a treballar en diferents aspectes i veure quin és el que podem prioritzar. L'aparcament de l'estació és un tema important, però que ja hi vam començar a treballar en el mandat anterior, intentant negociar la cessió dels terrenys que són propietat d'Adif, però no ens tanquem només en aquest projecte perquè entenem que hi ha equipaments que requeririen un tractament important i d'altres nous equipaments que són nous serveis que voldríem poder oferir. Jo diria que en aquests moments hem d'estar prou satisfets. És veritat que a l'inici del mandat anterior la situació era complexa, ens vam haver d'acollir aquell pla de crèdit que donava el govern estatal pel pagament a proveïdors, però a partir del 2012 vam ser capaços de capgirar aquesta situació, mantenint els serveis, que això em sembla importantíssim, no incrementant els impostos, que em sembla encara més important, però, diguem-ne, dins d'aquesta gestió econòmica financera hem estat capaços de capgirar aquesta situació, estem pagant dins dels terminis establerts per la llei, hem baixat moltíssim l'endeutament de l'Ajuntament i, per tant, en aquests moments el balanç és molt satisfactori i molt positiu. Jo penso que el que hem de possibilitat de tots és la creació de llocs de treball. En el moment en què la gent té feina, tot funciona diferent. I en aquests moments, per mi,
perquè les situacions socials esdevenen fruit d'una manca de recursos, i aquests recursos provenen de la feina. Jo, per mi, el més important en aquests moments és que tothom tingui feina. Evidentment que com a poble tenim moltes necessitats, i no nosaltres, qualsevol poble, més equipaments, més serveis, millora d'alguns serveis existents, però en aquests moments el que jo penso que cal solventar de totes és el tema de la creació de llocs de treball, que la gent tingui feina, que Gelida millori encara més del que està. Penso que això està a les nostres mans, i a nivell ja molt més personalitzat, doncs sí, el que deia abans, que la gent, que tothom pogués tenir feina, i en aquest cas doncs que les persones de Gelida que estan en situació d'atur doncs sortissin d'aquesta situació, poguessin treballar, perquè això evidentment seria el més positiu. Jo penso que això no està només a les mans dels ajuntaments, perquè no tenim massa marge de maniobra. És més, en moltes ocasions el superàvit que puguis tenir o d'un tancament pressupostari et quedes lligat a l'hora de amb què el pots gastar, per dir una manera, o en què ho pots invertir. I jo penso que cal crear mecanismes i regularitzar o canviar algunes lleis que s'han posat damunt de la taula perquè hi hagi més marge de maniobra pels ajuntaments per poder crear dins del possible alguns llocs de treball. I les altres administracions, evidentment, que tenen més recursos i que tenen més capacitat legislativa per poder actuar, doncs que posessin en marxa accions que comportin creació de llocs de treball.